Com esteu cap de setmana de Carnestoltes? Tingueu en compte que aquests pròxims dies, tant divendres com dissabte, seran una mica més freds que aquests últims. No esperem un canvi brusc, però sí 2, 3, 4 graus menys, sobretot en comarques de l'est. En canvi, diumenge repuntarà el termòmetre, tornarem a un ambient molt del mes d'abril i la setmana vinent atents perquè a poc progressivament sembla que l'hivern anirà tornant. Anirem parlant d'ambient més fred, sobretot a partir de dimarts, dimecres. Fixeu-vos que la baixada de temperatura serà ja bastant més marcada. Pel que fa a l'estat del cel, els pròxims dies seguirem parlant de domini del sol, només alguns núvols prims. Diumenge potser cel més variable, però sí que de cara a la setmana vinent comencem a entreveure ja el pas de més sistemes frontals que aniran fent que el temps sigui més variable i més canviat i que hi hagi com a mínim algunes nevades al Pirineu. Això és el més probable de cara a la setmana vinent. No és probable que plogui de forma extensa, però sí que tinguem nevades a les serralades, sobretot a partir de dimarts i dimecres, i algunes de les quals segurament puguin ser fins i tot destacables. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de fotografies avui de fa un any de la neu de llavors.